fora! Només ets un simple robot i jo et vaig fer. No ho oblidis mai. Em deus respecte i obediència. Me les pagaràs, guai! Sempre s'han d'obeir els pares. Has de morir! Ara no hi ha bales. General, prepara't. Ja és l'hora. Son Goku! Son Goku, com estàs? Contesta'm, sisplau. No pot. Em sembla que és mort. Saps que m'has sorprès quan t'hi poses tires fort. Ah, Son Goku. Escolta, per tu també deu haver estat dur. Com estàs? Sóc un robot. Les bales no em fan res, sóc insensible al mal. Em sorprens, és ben estrany, un robot. Sí? Gràcies altre cop per salvar-me la vida. Després de tot, tu ho havies fet per mi. Ets molt fort, Super 8. Estic segur que sense tu no hauria pogut vèncer el general. Moltes gràcies. No pateixis, Son Goku, de debò. Sembla que el dia ja comenci a declinar. Ja és hora de tornar al poble. Esperi, mestre. Hem de mirar d'acabar amb aquesta torre.